Érem 4 persones presentant. Una mamà, la Rosa, que ha marxat, que ha donat el testimoni d'una família que volia portar el seu fill a una escola afí a la seva manera d'entendre l'educació i que no la va trobar, i tot el pericle d'anar a una altra escola, de les dificultats, que el projecte no li agradava, conflictes, que el nen no estava bé, i fins al final trobar una escola privada concertada més afina, no? I es preguntava per què no hi ha més escoles públiques o privades d'educació viva. Bueno, he començat jo explicant 4 línies del que és l'educació viva, molt senzillet, l'acompanyament emocional, la presència de famílies, l'aprenentatge actiu, i que d'alguna manera reivindicava que això fos possible en molts entorns. No era un moviment ideològic o polític, que pot tenir una ideologia, però no és un moviment, la motivació no és política, sinó la motivació que es pugui donar aquest tipus d'educació. He explicat una mica diferents projectes, escoletes, grups de famílies que fan coses juntes. Bàsicament era una mica que reconeixin que el que nosaltres fem és educació i no que ens facin convertir el que ells interpreten com a educació segons les perspectives que hi ha per la persona. Bona rebuda. Però en veritat, jo he explicat una mica l'educació en l'àmbit familiar, i hem explicat una mica la nostra realitat, la realitat de moltes famílies que eduquem a casa, i hi ha molta inseguretat jurídica, hem explicat això, com ho fem, per què ho fem, i la veritat és que hi havia moltes preguntes, la majoria no, hi havia gent que no tenia ni idea de què era això, que si era legal o no, que aquesta realitat què passava, i bueno, hi ha hagut bastantes preguntes al voltant d'això, han exposat bastantes pors, però hi ha hagut bona acollida, la veritat és que no ens han dit un no radical com relativament sempre. Jo crec que hi ha hagut, en general, hi ha hagut molt bona rebuda a les 3 propostes. La que se'n creen més escoles d'educació viva, pues sí, estan a favor d'aquest tipus d'educació, perquè d'alguna manera ho associen a una innovació educativa. I jo crec que l'avenç més gran ha estat el de l'educació en família des del tot, perquè jo en els contactes amb els polítics la impressió és que no tenen ni idea, no volen saber-ne gaire i tenen moltes pors, de molta acollida, de molta sensibilitat, de dir, doncs ho hem d'estudiar perquè té sentit el que estan plantejant. De fet, hi ha hagut algun partit polític que s'ha acostat anys després per demanar-me que els portés més informació, que els fes arribar més informació sobre aquesta opció i aquesta realitat que ja hi ha. O sigui que, com a mínim, sí que hi ha hagut realment després predisposició per part seva. Jo també sento que ha sigut com l'opció que ha donat com un gir, perquè fins ara era un no, fins ara era un fa massa por, tenim altres problemes, i ara sembla que, bueno, que per què no? Anem a parlar-ho. La iniciativa és ara tornar-nos a reunir amb grups parlamentaris perquè puguin presentar una proposta de resolució. Les propostes de resolució que són aprovades per la Comissió són d'obligatori compliment per al govern, o sigui que no és que no tinguin cap poder. Una mica la tasca és tornar als despatxos, anar partit per partit una altra vegada, començant per uns, que a poc a poc vagi la bola girant més fort i començant a veure ja resultats concrets. I el que jo sento que està abonat ara al terreny és per presentar una resolució que digui que se'n puguin crear escoles privades petites. No es dirà en aquests termes, d'alguna manera es dirà que s'estudi, no sé com s'ha de dir això, però està abonat al terreny. Hi havia rebuda per part de tothom de dir i per què no escoles privades petites igual que en escoles públiques petites. Estan receptius, ja veurem això que... Que estava de la comissió, dient sí, perquè vaig estar unes jornades i hi havia molta gent, i vam anar no sé on i hi havia molta gent, i sou un col·lectiu que moveu molta gent, i sou que això, evidentment, a mi ja ha fet pensar, home, si mouen tanta gent, que vingui. I que demana agraïment a tots vosaltres que esteu aquí, perquè és això el que fa que ells creguin que això s'ha d'escoltar. Sí. És molta gent. Sí, movem molt.